El record de la bellesa és un llibre que vam escriure va escriure el Gomila, l'Andreu Gomila, fent converses, com ara ens poséssim a conversar el Diego i jo, i ell anava apuntant, gravant, i després es va dedicar a tot allò que jo havia dit durant aquestes converses, que jo parlava una miqueta més que ell, però els dos conversàvem, i ell anava com reajuntant les idees a partir d'unes línies que havíem marcat. Podríem parlar d'això i que poguéssim parlar tant del que havia fet la Perla i jo, o centrat en mi, però en el fons anava junt la Perla, la trajectòria d'allò que havíem fet, anècdotes de com havíem començat a fer teatre, per si era útil o per si era distret, i mentre seguíem aquest fil anar parlant d'alguns temes com la bellesa, què és la bellesa i per tant què em portava a mi a pensar que volia fer teatre o intentar trobar la manera d'acostar-me a l'espectador i alhora com treballava jo en el local d'assaig, amb la companyia i com es construïa, de manera que l'espectador que li agraden aquestes obres pogués tenir un altre punt de vista com per acostar-se a la manera de fer i allò que feien. Avui... En realitat no ho sabem. No ho sabem gaire. No. Bàsicament a mi em van convidar amb aquest punt de partida, amb el llibre de l'Oriol, i em vaig endinsar a llegir i amb la meva trajectòria com a titzina, mica en mica vaig anar com trobant un camí dintre del llibre, de la vostra proposta, que a mi em sembla, em va agafar per moltes raons, per la vinculació pròpia, les teves reflexions més destinades a l'anàlisi de com veus el teatre, però també sobre aquesta forma més general d'entendre un projecte com és la Perla, com és la teva pròpia trajectòria, que m'ha fet com un paral·lelisme molt interessant i m'ha fet aflorar amb titzina en aquests 22 anys que farem nosaltres de companyia, en com un esforç es va transformant en una forma d'entendre el teatre a partir del dia a dia i un esforç continu. Llavors el llibre em sembla interessant per la vessant d'assaig teatral, hi ha una part dintre que la trobo molt interessant com a debat, que necessitaríem, vosaltres vau estar 2 anys i jo m'he apassionat, m'encanta parlar de teatre i em podria passar 2 anys donant voltes. Comences sense saber cap on aniràs, com un assaig, un assaig de teatre, quan poses una obra tampoc saps exactament on vas a parar i et poses a parlar i et poses a discutir perquè finalment el que planteja el llibre és que allò serà un encontre entre aquell grup de teatre i el grup d'espectadors i ells ho acabaran. Per tant, el que jo dic, tu ho acabes i al revés. Sí, parles d'idees de capes, idees de què és el teu dia a dia a la sala d'assaig, com construir, com aquest passar una i una altra vegada pel mateix punt, com reqüestionar-se un mateix, el que de vegades no es veu i pel públic en general pot ser molt interessant, no tant per la teva pròpia figura inqüestionable de referència al nostre país, sinó més enllà d'això per entrar a termes com que parles de ritme, de com afrontar un text i coses que d'una forma tractada com aquest llibre ho pot entendre tothom. Hi ha coses que, hi ha alguns aspectes del llibre que depenent de la trajectòria de cada un dels d'aquest costat, del dalt de l'escenari, jo a la Perla, tu a la teva companyia, l'altre la seva, l'altre sense companyia, la seva vida sol, i després també cada espectador, hi ha coses que pots compartir, una certa manera de fer o no, o poden ser contradictòries. La meva companyia ho fa així, nosaltres treballem al revés, ja entenc la teva manera, però nosaltres ho fem al revés, perquè és molt més tècnicos, menys tècnicos, o donem importància a la tècnica en un moment del procés. I després hi ha unes altres coses com idees de teatre, el ritme, anar a buscar la bellesa o no, la bellesa com allò que quedi bonic, que quedi uniforme, que quedi harmònic. Hi ha coses més concretes i hi ha coses més teòriques. I després hi ha coses més vitals de cada un. Es tractava d'anar ajuntant les dues coses. I les dues coses poden ser un motiu de trobament i alhora de debat. Perquè qualsevol trobament en una sala d'assaig és alhora un xoc, diguéssim, i que això fa funcionar.
A mi, honestament, ha sigut molt evocatiu i trobo que és interessant que la gent hi passi, els professionals i la gent en general. És una bona excusa per apropar-se al teatre d'una forma diferent. Però l'intent de reproduir sobre l'escenari un món que l'espectador acabi en el seu cap i la idea de continu fracàs a l'hora de fer aquestes coses. Fracàs vull dir sí que qualsevol assaig i qualsevol representació és en si mateixa una impossibilitat d'arribar a aconseguir el que vols. I en aquest intent està lo bonic, no? I la bellesa, per mi, trobo que quan poses alguna cosa dalt de l'escenari li has de dotar un ritme, uns colors, has de posar-hi uns vestuaris que per tu siguin agradables de fer en aquell moment. I això és el que jo en deia bellesa. No sé tu com a lector d'aquest llibre i com a intèrpret d'altres realitats. No, és això, és el codi. La bellesa és la teva excusa per arribar a un objectiu. Excusa, intent de... El teu motor... Motor també. Sí, al final és un codi. Ara estàs parlant del codi, parles de moltes aproximacions a la bellesa a partir de tant codis com forma, com llenguatge, com idea inspiradora. Crec que, com dius, no? Em sembla el llibre, parleu de la dificultat de definir el terme, clar, si ens posem en termes... Impossibilitat per mi, perquè... No, per ningú, no? Perquè la bellesa depèn de l'àmbit cultural, de codis, de moltes coses. És una paraula... Sí, difícil. Que s'escapa. Grossa. Però sí, jo crec que aquesta autoexigència d'aspirar a una cosa bella és un objectiu propi com a creador, com a artista. Sí, que la bellesa era tant el motor, com has dit tu, com allò que anava a aquell objectiu, no? Tenia les dues coses alhora. I també, clar, no confondre-ho, crec, em sembla que també fas gust d'això i parles que és la bellesa, o sigui, és algo també lleig en si mateix. La bellesa és arribar a un punt que per tu et provoca aquest sentiment, però quan parlem, per exemple, Haneke o la violència o sentiments que tenen a priori com una distància respecte a la primera idea de bellesa, crec que com a artista la bellesa, hi ha molts artistes que apliquen la bellesa amb un resultat que a priori tu diries que no s'aproxima. Que no s'aproxima, però per ell sí. I per mi és bellesa barra sublimitat, perfecció, no sé, l'aproximació a algú que passa allà. Que passa, sí.